T'has preguntat mai per què no pots fer-te pessigolles a tu mateixa? La resposta es troba en com el nostre cervell processa els estímuls tàctils. Casualment, quan algú et fa pessigolles, el teu cervell rep un estímul tàctil inesperat i per tant reacciona. En aquest cas amb una rialla perquè no ho veu com un estímul perillós. De fet, la resposta en forma de rialla és una manera de comunicació social i de creació de vincles afectius. Tot i això, si t'intentes fer pessigolles a tu mateix, el teu cervell ja sap on i quan es produirà el contacte i, per tant, on i quan apareixeran aquests estímuls tàctils. Aquesta anticipació i coneixement previ del teu cos de l'estímul que es produirà fa que la sensació perdi el factor sorpresa i, per tant, no provoqui la mateixa reacció. La neurocientífica Sarah Jane Blakemore explica que el cerebel, que és una de les parts del cervell que controla el moviment i la coordinació, prediu les sensacions que nosaltres mateixos ens causarem. Aquesta predicció anul·la la resposta d'altres parts del cervell a l'estímul tàctil perquè el cervell reconeix que no hi ha cap amenaça ni, per tant, cap estímul extern. Així doncs, la incapacitat de fer-nos pessigolles a nosaltres mateixes és un exemple fascinant de com el nostre cervell sap diferenciar ben bé quins són els estímuls propis o els estímuls interns dels estímuls aliens o externs, garantint que només reaccionem a estímuls inesperats que provinguin de l'exterior.